Nou cicle formatiu de grau mitjà a l'Institut de Porreig. Elaboració de productes alimentaris. Es tracta d'uns estudis de 2 cursos de formació professional en el nou sistema dual. Es combinen les classes teòriques a l'institut amb pràctiques remunerades en empreses del Bages i el Berguedà. Si et vols formar en un camp professional amb moltes probabilitats d'inserció laboral a la comarca, informa't a l'Institut de Porreig. Telèfon 93 829 0240. Preinscripcions del 12 al 19 de maig. La proposta de l'Ajuntament de Berga, l'Agència de Desenvolupament del Berguedà i Delegació del Berguedà. Estem a la Fira de l'1 de maig de Berga, la presentació del cicle de formació professional dual en aquesta edició de la Fira de l'1 de maig de Berga amb la seva directora de l'Institut de Porreig, la senyora Dolors Uris. Dolors, explica'ns una mica per la gent inclús de la comarca i de comarques veïnes doncs, que també es deuen poder inscriure a aquest cicle de formació professional. Sí, és un cicle que està pensat no està pensat pel poble de Porreig ni molt menys, perquè no ompliríem pas, està pensat per la comarca i zones properes, fins i tot al Bages hi ha moltes empreses de tradició alimentària, llavors doncs hi ha necessitat de formació en aquest sentit i el que pretenem nosaltres és donar aquest servei perquè es puguin formar nois i noies del Berguedà i del Bages. Explica'ns una mica el que significa la formació dual, vol dir estudiar i treballar, oi? Sí, la formació dual, com que aquest cicle és de 2 anys, doncs el primer any és bàsicament l'estudi a l'institut i es fan unes petites pràctiques en una empresa, de 100 hores. Però llavors el segon any ja gairebé és més pràctiques a l'empresa que no pas a l'institut. I llavors aquesta estada a l'empresa és en plan treballador, és ja cobrant un sou. Aquest sou no és un sou normal de treballador, però és un sou doncs, que fa que també satisfagui les teves oportunitats. Aquesta modalitat dual és molt interessant perquè permet que les empreses coneguin els nois i que els nois coneguin les empreses. Això fa doncs, que un 90% de les persones que acaben el cicle tenen feina. Què han de fer els nois i noies que vulguin, que estiguin interessats per aquest cicle a partir d'ara, que és la presentació? Quins passos han de seguir per demanar informació, per matricular-se? Sí. Del 12 al 19 de maig hi ha oberta la preinscripció a l'Institut de Porreig. I llavors han de venir allà a l'institut i emplenar els papers i portar la documentació que ja els direm allà a l'institut mateix. Molt bé, i trucar al telèfon de l'institut també si volen saber més coses, al 93 829 0240, oi? Sí, si entren a la pàgina web de l'institut ja trobaran tota la informació. Molt bé, a través de la pàgina web, el Facebook, poder també, el Facebook de l'Institut de Porreig, ja hi ha tota la informació. Si haguessis de fer un anunci directe perquè la gent que encara no està ben convençuda d'apuntar-se en aquest cicle, què els diries? Com els convidaries a participar-hi? Doncs jo els diria que és una oportunitat que tenen per estudiar aquí a la comarca, per treballar aquí a la comarca i que si estudien i treballen bé tenen una feina assegurada. Això és molt important, amb els temps que estem passant, encara més. Doncs Dolors, si vols afegir alguna cosa més? No, que és un sector agroalimentari, és l'únic sector que no té crisis i que val la pena que la gent ho sàpiga que és una oportunitat de feina i una oportunitat de futur de cara als nostres
joves. Doncs recordeu, tot aquell jovent i nois i noies que no tinguin feina, que és una oportunitat que l'Institut de Porreig us brinda i que podeu fer-ho a través de les pàgines web d'internet. Digues. I llavors deixa'm dir que agraeixo molt a les 18 empreses que s'han mostrat predisposades a acollir aquests alumnes. Sí, perquè aquí hi ha empreses de diferents comarques, oi? Sí, hi ha empreses del Bages del Berguedà, bàsicament. I aquestes empreses són unes empreses que segur que tenen el futur assegurat perquè tenen visió del futur. Totes les empreses que aposten per la formació són empreses que tiraran endavant. I aquestes empreses no són poques, són 18 empreses que estan disposades a acollir els nois que estudien a l'Institut de Porreig. Molt bé, doncs gràcies, Dolors Orís. I estic molt agraïda amb ells. Molt bé, doncs aprofitem la vinentesa també per felicitar-te i que esperem que aquest cicle pugui funcionar i que porti al Berguedà i a les comarques de la Catalunya central el que es demana és feina i treball per a tothom i a més aquesta formació que és essencial per entrar a treballar en qualsevol empresa. Moltes gràcies a vosaltres i penso que entre tots hem de mirar que això tiri endavant perquè és una oportunitat molt bona pel poble de Porreig i per la Catalunya central. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Nou cicle formatiu de grau mitjà a l'Institut de Porreig. Elaboració de productes alimentaris. Es tracta d'uns estudis de 2 cursos de formació professional en el nou sistema dual. Es combinen les classes teòriques a l'institut amb pràctiques remunerades en empreses del Bages i el Berguedà. Si et vols formar en un camp professional amb moltes probabilitats d'inserció laboral a la comarca, informa't a l'Institut de Porreig. Telèfon 93 829 0240. Preinscripcions del 12 al 19 de maig.